Bona tarda a tothom, bona tarda Francesc Pineda, bona tarda als regidors del 98, bona tarda a tothom que hagi vingut avui i gràcies per ser aquí i per escoltar en Frederic i les seves idees sobre Catalunya plasmades aquí en el llibre de Carles Muñoz Espinal. Bé, jo presentaré una mica en Frederic. En Frederic és una persona que ha fet molta feina en pocs anys i és molt jove, per tant en farà molta més amb els pròxims anys que li venen, que seran anys molt importants perquè tots sabem que hi ha un canvi global, hi ha un canvi geopolític i evidentment també hi ha d'haver-hi un canvi nacional, perquè si tot el món canvia, els catalans sempre hem estat al capdavant dels canvis, per tant nosaltres també hi serem i també canviarem coses. Per canviar coses el que fa falta és aquesta idea d'aquest esperit nou, aquesta consciència col·lectiva i aquestes ganes de fer coses. Llegiré un moment la presentació del Frederic. Ell és llicenciat en Ciències Polítiques per la Universitat Pompeu Fabra, és màster en Història del Món. Ell també va fer un doctorat que va treure matrícula excel·lent i cum laude, dedicat a la persona de Josep Maria Batista i Roca, i de la qual farà un llibre que es publicarà properament. També va estar professor d'Història Contemporània de Catalunya a la Universitat de Barcelona, ha estat fent classes i cursos a la Sorbona i actualment és professor de Política Comparada a la Universitat Autònoma de Barcelona. Si no n'hi ha prou amb això, doncs també l'any 2020 en Frederic va crear la revista Esperit, una revista digital per enfortir l'esperit de la societat catalana. Aquesta revista Esperit us la recomano i crec que ens en parlarà avui en Frederic. També el 2025 sembla ser que la direcció de la Revista de Catalunya, la revista fundada per Rovira i Virgili, aquesta revista necessitava un canvi i el 2025 la va agafar el Frederic i ara n'és el director de la Revista de Catalunya creada per Antoni Rovira i Virgili l'any 1924. Bé, segons ell explica, també us puc recomanar a YouTube una entrevista que va fer el Carles Vallbuena, que és una entrevista llarga d'una hora. 2 hores 17. 2 hores? Una entrevista de 2 hores que crec que l'hauríeu de... el dia que tingueu 2 hores és per molt cafeters. Sí, jo la vaig veure molt, vaig passar-me algun tros, però bé, em va agradar molt perquè explica moltes coses en Frederic i en aquest sentit el Frederic el que diu és que ell treballa per recuperar referents, reconnectar amb la tradició política pròpia i enfortir l'independentisme actual. Aquesta és la seva definició. Cal recuperar la memòria perquè és una forma de recuperar la nostra força arrabassada. A partir d'aquí, Frederic, tot teu, ens expliques aquest component que porta el llibre de Carles Muñoz Espinal, les idees de Carles Muñoz Espinal, i bé, abans de tot també explicar que, abans que comencis, que després que el Frederic hagi fet la seva explicació hi haurà una lectura del manifest de Carles Muñoz Espinal que l'Ajuntament de Sant Feliu de Codines vam aprovar el dia 7 de maig de l'any 1998. Llegirem el manifest amb l'alcalde Francesc Pineda i el regidor Toni Verdaguer, llegirem aquell manifest i d'alguna manera han passat 28 anys i us podem valorar si aquell manifest és actual o no és actual, d'acord? Després del manifest hi haurà una mica de tertúlia, pregs i preguntes de tots i al final farem la cloenda de l'acte. Molt bé, Frederic, endavant. Bé, bona tarda a tothom, moltes gràcies als organitzadors i al públic per ser aquí. A mi, com faig classes a la universitat, no m'agrada fer classes quan faig conferències, llavors m'agrada... El micròfon? O jo? L'altaveu. No hi ha altaveu, No. Val, llavors parlo més alt. Llavors, jo no sé la gent de la sala, el públic, quin coneixement tenen de Muñoz Espinal. Jo puc fer un petit resum de què va representar i per què és important i per què he fet aquest llibre.
però m'agradaria que sobretot féssim preguntes i debat i així entre tots doncs, expliquem Muñoz Espinal, perquè sé que alguns de la sala el van conèixer i el consideren un referent i això. Jo estava fent la meva tesi doctoral sobre Batista i Roca, com ha comentat, i que sortirà abans de Sant Jordi. Batista i Roca és una mica semblant a Muñoz Espinal en molts aspectes. És un català preocupat pel caràcter dels catalans i diu que el problema de Catalunya és sobretot un problema de caràcter i que es mostra en els seus polítics, però també es mostra a la societat civil, i és una línia del nacionalisme català que ha estat per independentista, però també perquè molts dels seus plantejaments són inassumibles, ha estat una mica deixada de banda o bandejada o silenciada. Muñoz Espinal anava molt més enllà del que eren els plantejaments de l'autonomia del Pujol als anys 80 i va ser arraconat perquè volia portar el país més enllà d'una autonomia i portar-lo a un procés d'independència. Llavors, quan estava fent la tesi sobre Batista i Roca, ja triar aquest tipus de personatges et relaciona amb un tipus de gent. I vaig conèixer la família de Muñoz Espinal, que es considera deixeble de Batista i Roca, a través de l'Enric Borràs, que és un independentista històric que els va conèixer tots dos i que els considera el seu mestre, i la família va dir: si aquest noi està estudiant el Batista i Roca, potser ara que fa 30 anys que va morir Muñoz Espinal ens pot fer la seva biografia. La família estava també compilant l'obra completa, que la van publicar el 2022 o 2023, ara no recordo, amb tots els escrits en català, i em van dir si m'hi volia posar. I jo vaig dir d'acord, perquè estava al principi de la meva carrera, això fa 6 anys gairebé, però la veritat és que ho explico a la introducció, que em feia molta mandra estudiar catalans després de la guerra, perquè a mi m'interessa sobretot l'independentisme d'abans de 1939 i tot el que venia després em semblava mitificat, avorrit, obvi, i vaig dir bé, d'acord, m'hi poso, i de mica en mica vaig començar a veure que Muñoz Espinal estava completament fora, completament oblidat, excepte per cercles de gent vinculada a la psicoestètica o vinculada a certes professions, o gent que encara se'n recorda d'ell perquè els va assessorar a les seves empreses i van guanyar molts diners gràcies a Muñoz Espinal, i hi ha moltíssima gent que el venera i que el tenen com pràcticament com un sant, i que expliquen que la seva personalitat era una persona extraordinària. I res, mica en mica vaig anar veient que és d'aquelles coses que et passen a la vida perquè t'han de passar, i vaig trobar coses superinteressants sobre la psicologia, sobre el caràcter, sobre la submissió dels catalans, sobre independentisme, i tot de temes que a mi em criden molt i que m'interessen molt i que ja m'havien cridat amb el Batista i Roca, i aquí vaig veure com una aproximació més psicològica, i també tot de temes relacionats amb la imatge, amb la presentació. O sigui, és un teòric del nacionalisme català i de l'independentisme molt únic i molt particular. Si algú llegeix Prat de la Riba o Valentí Almirall, trobarà unes coses d'història, del dret català, de quines institucions hem de tenir, i aquesta línia és més aviat quina psicologia i quina mentalitat hem de tenir els catalans, quina tenim per la nostra situació de subordinació i de submissió, i quina hauríem de tenir, i quins són els passos que hem de prendre els catalans per recuperar la nostra confiança en nosaltres mateixos, la nostra seguretat, perquè una mica la idea de Muñoz Espinal i de Batista i Roca és que un país que ha estat trepitjat, saquejat, assimilat culturalment a un altre, digue-li Castella, digue-li Espanya, tota aquesta situació genera unes marques i unes mutacions en la psicologia, i no es pot fer una independència així en resum sense abordar primer totes aquestes marques, perquè un esclau per revoltar-se primer ha d'adonar-se que és un esclau, una mica. I Muñoz Espinal, a més de tenir totes aquestes perspectives tan interessants, és un català que va fer molts diners i va tenir molt d'èxit en l'àmbit professional, i ho va fer sota el franquisme. O sigui, se'n va sortir prou bé. Ell va ser de la Lleva del Biberó, o sigui, va anar a lluitar a la batalla de l'Ebre amb 17 anys, va veure la mort, va tenir el seu bateig de foc, mai millor dit, i ell té una frase que diu: jo no vaig anar a la universitat, la meva universitat va ser el front de batalla, com tants altres catalans d'aquella generació, que va ser massacrada al front. L'edat
dels morts de la Guerra Civil és de 23 anys, la mitjana, o sigui, és tota una generació que havia crescut a la Mancomunitat, la Generalitat, i que va ser massacrada entre el bàndol sollevat i els republicans, i Muñoz Espinal sobreviu i diu: no només això no m'enfonsarà, sinó que m'hi sobreposaré i dedicaré tots els meus esforços, literalment, a la independència de Catalunya. I a través de la seva vida i d'aquest moment fundacional es veu l'evolució d'una persona i d'un país, i com es va posant dempeus i com mica en mica fa la viu d'alguna manera, troba les seves primeres feines, va formant-se, va forjant-se com a professional però també com a nacionalista, fins a arribar a l'èxit en un context en què algú com ell en principi no hauria de tenir cap mena d'èxit, però era tan bo i creia tant que Muñoz Espinal es va sobreposar a totes les seves circumstàncies i a les del país. I és interessant perquè alguns dels seus textos, com Psicologia de les masses o del poble català, els textos polítics sobretot, són molt interessants perquè tenen aquesta vessant psicològica, tot i estar escrits durant el franquisme, i tenen plena actualitat avui. Llavors, bé, jo el que he fet és un llibre que sintetitza la seva vida i la seva obra, i és una porta d'entrada per recuperar, una porta d'entrada d'un personatge molt interessant, i la intenció era recuperar-lo per posar-lo entre els temes i les persones i les idees que necessitem en el segle XXI. Jo crec que tot, com he explicat, tota aquesta part o aquests teòrics del nacionalisme català que anaven més enllà del que era l'autonomia en tots els sentits han estat arraconats, bandejats, oblidats de diferents maneres. El Cardona, per exemple, el Batista i Roca mateix, el Dancàs, el Salvat Papasseit, hi ha tot un seguit. Ara el Pedrolo, que s'ha recuperat i se n'està parlant. Jo crec que hi ha una necessitat de replantejament de les idees, i agafar tots aquests referents oblidats i recuperar-los i actualitzar-los és una cosa que ens servirà als catalans de cara al proper cicle polític, i si volem arribar a la independència, doncs aquesta gent hi va pensar força i va defensar aquestes idees tota la seva vida en un moment en què la major part del catalanisme no era encara independentista. I això, he fet un llibre gràcies a la família, doncs sintètic, que crec que es llegeix en un parell o tres de tardes, i que serveix per posar de nou damunt la taula unes idees, una persona, un teòric, i això. I si algú té més interès, doncs hi ha tot un seguit de portes que se li obren a tots els temes que va tractar Muñoz Espinal, des de temes professionals a temes més nacionalistes, d'història. Doncs hi ha tota la seva obra que s'està reeditant, i que la part en català almenys està compilada en un volum. Molt bé. I si em voleu fer preguntes, doncs jo encantat de respondre-les. Jo en aquest sentit, bé, cap a l'any 94-95, que d'alguna manera començava a conèixer el moviment espinaltià i l'associació espinaltiana, i llegia sobre Carles Muñoz Espinal. A mi em deien els amics que l'espinaltià era una secta. Sí, sí. Deien que era una secta. Diu, t'estàs posant en una secta. Jo deia, en una secta? Per si estan dient les coses que cal dir. I bé, gent d'altres partits polítics em deien en aquell moment que no m'hi posés, que era una secta. I vaig pensar, ostres, quina definició, no?, d'un tio que parlava clar. No li havien dit fins a la segona meitat dels anys 80. O sigui, ell va tenir molt d'èxit sota el franquisme, els seus llibres arribaven a edicions milers i milers. Va ser assessor del Pujol i del Trias Fargas, signava manifestos amb ells, era nacionalista, era company de lluita a la clandestinitat, i a partir d'un cert moment, per algun motiu, Muñoz Espinal passa de ser un referent del nacionalisme a un cap de secta boig que no se l'ha de seguir de cap manera perquè prendrem mal. Sí. Que a Catalunya es fa amb moltes persones, s'aprofita, o sigui, se'ls hi penja una llufa. Amb ell en aquella època era el franquisme, hagués estat rojo separatista, després als 80 terrorista, després secta, guru, i ara és extrema dreta, i és una mica el mateix. És a dir, apartem aquestes coses que no ens convenen, i així es posa aquesta llufa i queden estigmatitzats persones i idees que en principi no estan fent res. Sí. Bé, jo en aquella època jo era jove, i quan em van dir que era una secta doncs em vaig rebel·lar una mica contra aquesta gent que deia que era una secta, perquè tot el que llegia m'agradava molt, i per això després vam presentar la moció a l'Ajuntament de Sant Feliu de Codines, la moció que llegiré ara, d'acord?
abans d'aquest debat que hem de fer tots, llegiré la moció que el 7 de maig del 98, amb l'alcalde Francesc Pineda, Toni Verdaguer regidor, doncs vam fer aquesta moció de Carles Muñoz Espinal que demanava als ajuntaments el següent. També dir que dediquem una mica aquest dia, aquest acte, als regidors que ja no hi són, que ens han deixat. Fa un mes va deixar-nos el regidor del PSC, Jaume Vilardell, que va ser un dels que em va dir Ramon, endavant, endavant. Era un del PSC d'abans, del PSC que eren a favor del dret a l'autodeterminació i eren, doncs bé, amb el Toni Verdaguer em van apretar, l'alcalde també em van apretar, i entre tots vam presentar la moció que va ser aprovada per unanimitat. Em deixes fer un comentari? El text és el de Carles Muñoz Espinal. Sí. Un comentari de context. Muñoz Espinal, a banda de ser un teòric, també és un pràctic. És una persona que va impulsar el primer manifest públic del catalanisme després de la guerra. Cap a l'any 59-60 va agafar 100 intel·lectuals catalans i va fer el manifest per la llengua i els va fer signar públicament amb el seu nom i cognom demanant l'escolarització en català. Llavors, Muñoz Espinal sempre intentava portar el país i el catalanisme un pas més enllà, i amb això és un dels exemples. I l'altre exemple, aquell va sentar bé entre el catalanisme, aquest del plebiscit no. Això era una mica aprofitar el context en què, en previsió dels Jocs Olímpics de Barcelona, Catalunya estaria en el focus internacional, per fer una campanya a favor de la independència de Catalunya i fer-ho des de la base i començar a juntar esforços per fer visible la idea de la independència, i que s'havia de portar tot el procés autonòmic dels 80, que en realitat ve d'un renaixement dels anys 50, mica en mica van apareixent editorials, gent que fa coses noves, i tot això cristal·litza d'alguna manera en l'Assemblea de Catalunya i després amb la Generalitat. Doncs tot això no s'havia de quedar en una cosa estancada, reconeguda pel govern espanyol, sinó que havia d'anar seguint el seu camí fins a la independència. Ell ho anomenava el preludi de la independència. S'havien de formar uns dirigents, s'havien de preparar les idees, i això havia de servir, aprofitant el context, per servir per moure i per avançar, en aquest sentit. Sí. Bé, llegeixo la moció presentada el 7 de maig del 98. Diu: després de 20 anys de la restauració de la democràcia a l'estat espanyol, i que gairebé tots els polítics que han exercit i exerceixen el poder usin contínuament la paraula llibertat en tots els seus parlaments i actes públics, entenem però quasi sempre aquest dret a nivell individual i molt poques vegades a nivell col·lectiu, nosaltres constatem que després del dret inalienable a la vida i a la llibertat de cada persona hi ha el dret dels pobles per decidir el seu propi futur i la manera de constituir-se políticament. Això és el dret a l'autodeterminació de la ONU. Afirmem que Catalunya, i per extensió tots els països catalans, és una nació amb història, llengua, cultura i manera de ser inherent i distintiva, sense estat propi, però amb tot el dret democràtic a poder-se constituir com a tal. Experimentem que la relació amb l'estat espanyol ha estat, és i serà sempre, per molt bona voluntat i treball que s'hi posi per canviar-la, una relació entre desiguals, tant en drets com en deures, on, a més d'expoliar-nos econòmicament, se'ns presenta als catalans sempre com un poble insolidari. No acceptem l'opinió d'aquells que diuen que el poble de Catalunya ja va manifestar la relació que volia amb l'estat espanyol en el referèndum de la Constitució espanyola i en les successives eleccions democràtiques que hi ha hagut, però sí reconeixem, com a autèntics demòcrates que som, que hi pot haver gent en aquest país que prefereixi continuar lligat a Espanya pels motius que siguin, continuar amb la situació actual. Per tal de poder-lo esbrinar i exercir el dret inalienable que aquesta Constitució espanyola nega, i creient que és un bon moment per constatar-ho, per la maduresa del poble de Catalunya, reclamem al Parlament de Catalunya la convocatòria immediata d'un plebiscit on els catalans democràticament puguem respondre a la pregunta expressada en els següents termes. Voleu
una Catalunya independent i vinculada a Europa, bo i separant-se d'un estat intermediari que duplica els impostos dels ciutadans i dificulta la nostra peculiar vida política, se sotmet a votació i s'aprova per unanimitat. Això, en aquell moment, jo vaig estar molt orgullós i crec que molts pobles que es va presentar i es va aprovar, i bé, entre tots comença aquí una mica el debat, pregs i preguntes i comentaris de qui vulgui, si hem avançat massa o no hem avançat massa des del 98 fins avui. Primer, aixequeu els dits i jo aniré dient el Jaume Vallcorba, el primer que aixeca el dit. Jaume. Felicitats pel llibre i per l'entrevista amb el Carles Borbona, que era boníssima. Gràcies. I a més jo conec també el teu pare i el Santi Espot. El Santi Espot va ser deixeble d'en Carles i ell és el que em va introduir amb les idees del Carles una mica. Jo volia preguntar, tu dius que era assessor de grans empreses, com els assessorava, què assessorava i quines empreses eren? Per exemple, Nestlé, va assessorar Nestlé i el que feia era testos per les contractacions, o sigui, en aquella època s'anomenava psicotècnia, testos psicotècnics bueno, encara es fan, però és com, jo diria que és al principi, és pioner en això. Hi havia tot una sèrie de candidats de les empreses i ell deia agafeu aquesta persona i aquesta persona i feia una llista de les qualitats d'aquella persona sense haver-la conegut, simplement per una sèrie de preguntes, per com escrivien, per com responien i així. I també amb temes d'imatge, de com s'havien de comportar a les vendes els directius i els comercials, i feia tot tipus d'assessorament en aquest sentit. I va arribar, o sigui, jo he vist la seva agenda de contactes i era un totxo ple de targetes i gent que anava passant. O sigui, va assessorar moltíssimes empreses que van fer molts diners i no sé, ara em penso a l'empresa de... El Llongueras i el Pablo Iranzo i el Lluís Llongueras eren assessorats del Muñoz Espinal, que també ell intentava que la persona que l'anava a buscar agafés consciència de la seva professió, de la profunditat històrica de la seva professió i agafés un orgull i així una seguretat en ell mateix i es potenciés la professió i sobretot si era català doncs millor, perquè com més rics els catalans i més poderosos millor. Recordo per exemple una empresa de roba que es deia Jocavi, que jo no la conec perquè soc del 96, però els va assessorar i van passar de ser una botiga de poble que feia texans a una gran empresa. Els deia penseu gran i deslliureu-vos del mercat espanyol, aneu a buscar mercats europeus i mundials, aneu de vendre els vostres productes a Espanya. La cafetera Gatja la va introduir ell al mercat espanyol. Els slips, els calçotets aquests que ara són normals, als anys 40-50 deien que eren d'americons i Muñoz Espinal va fer les campanyes perquè la gent entengués que eren simplement més eficients o més diferents, més moderns. Coses d'aquest tipus, n'hi ha molts exemples. Escolteu, parlo ja de 30 anys i pico, però vaig assistir a diverses xerrades d'una noia que es deia Parreño. Sí, deixeble seva. Els coneixeu? Sabeu qui era? Sí. I ens donava classes de comportament, de saber estar, de com vestir, d'això, diverses, però ara no he trobat els documents per portar-los. Però van ser diverses sessions d'aquesta noia que em penso que era de Múrcia, ella. Sí. L'Encarna Parreño és una de les deixebles de Muñoz Espinal. Deixeble, és deixeble seva. I estava molt activa al voltant de la psicoestètica i després va fer política a partir d'aquestes idees de Muñoz Espinal. Feia aquest tipus de conferències i de cursos. Està bé. Digue'm, Jordi. Jo vaig ser soci de l'associació més l'any 90 i anava a les conferències allà al Hotel Moral a Barcelona. Al Hotel Moral.
Balmoral, era? Aquestes, sí, El de Balmoral era a Via Augusta, costat de... Sí. si a algú li interessen, estan gravades i estan penjades al YouTube. Ah, sí, les conferències de Moisès Espinal. Aquestes que dic. Està molt bé perquè... I la Carla Parreño era també la de Xeple, que era de Múrcia, llavors, no recordo també el que deies abans, tots els que eren practicats de la psicoestètica, com a mínim és una secta o ens tiren una etiqueta i ja mai més en tu, és com una pastat, saps què vull dir? Llavors me'n recordo de tota la... Bueno, ell era assessor de perruqueria, imatge, de tot el tipus d'empreses, i sobretot el caràcter. I que es tenissin el complex d'esclau que tenim els catalans, que som els macells i ens conformem en tot, i això no sé què, ens donaran això. I nosaltres no hem de ser així, de tenir caràcter. Una vegada la Carla Parreño estava fent un discurs al Forat de les Boletes a la Diada. Hi havia molta gent allà, i van venir dos senyors, identificaven policies i la volien fer callar. Ella va dir que era el seu espai, els va marcar i va dir que el seu espai va continuar xerrant. I els altres es van quedar tan, jo crec, sorpresos pel caràcter, perquè així és sigut, ni que va fer, jo ja no faré, ja marxaré, no. Es va quedar mirant més, estaven de païgar, es va quedar més amunt mirant i va fotre el cap i va continuar el seu caràcter. Llavors vam fer el llibre de les converses amb Ramon Esquenal, les seves converses que li preguntava coses i això. Era una bona deixeble, ella treballava funcionari al Departament d'Habitatge i sembla ser que es portava tots la dintre una mica rotllo, no? I va recordar molt bé sobre el caràcter. I que nosaltres hem de reformar el nostre caràcter com a catalans, perquè som i en sabem. I hem de reformar i no hem d'anar a suplicar allà ara ens donaran això, que no ens donaran res, ens donaran una mica aquí, una mica allà, res. Vull dir, ell funcionava el caràcter. I de fet va tenir molt, el primer, amb el seu humor, el Fran Duver, el Santiago Esportomandín d'aquí, que va portar el seu caràcter, i hi havia més gent, però molt bé. Penso que hauríem de reformar tota l'obra aquesta i que està parlant ara estem igual o pitjor que quan estàvem llavors. Algunes coses millor, unes quantes més, molt pitjor. O pitjor, perquè la classe política s'ha ficat en un segle que no hi ha manera de prendre aquesta decisió amb caràcter i fermesa contra l'altre govern. Ni entre ells, No hi ha caràcter. N'hi ha caràcter. N'hem de tenir la població. Alguna pregunta més que tinguem per aquí? Jo vull fer-li una pregunta al Frederic. Bé, en aquest sentit... Sí, fes comentari. No, hi havia més... D'acord, perdó, Joan. Volia fer una altra pregunta. D'acord. Quina relació tenia el Carles amb els partits polítics catalans? Durant la transició, cordial, jo crec que més proper a la gent de Convergència perquè venien de la clandestinitat nacionalista, però ja estava estat català. I després cada cop més distant amb Convergència. Molt bona relació amb Esquerra Republicana per l'Heribert Barrera i després suposo que a finals dels 80 ja no tant. Però això últim no ho sé exactament, però en general la transició ja estava en estat català, deia que s'estava fent una cosa, una transacció, tot el que es critica ara, ella ho va dir, que l'independentisme i el nacionalisme autèntic català estava quedant fora de la distribució de poders de la transició i va ser molt crític amb els partits. Ell té una part que diu, en lloc d'anar junts, els catalans, ara hi ha el Macan i el Lacan, com explicava... El LAC i el MAC, els diferents partits, aquest i l'altre, i no es posen d'acord, i un és més d'esquerres i l'altre és més de dretes i no hi ha manera que s'entenguin. Però jo crec que és un català que vol fer coses més enllà dels partits. Espinal. Jo volia fer-li una pregunta directament a ell, però malauradament ell no hi és. Tu si has estudiat molt ell i el que pensava, potser pots inferir què hagués respost ell, i la pregunta està relacionada amb el que va passar el 2017 i amb la pregunta que ha llegit el Ramon, que sembla ser que són paraules d'ell, no? Sí. La pregunta... La moció, la pregunta de la moció. Jo no l'havia sentit, aquesta moció, és el primer cop que l'he sentida,
i m'ha cridat l'atenció a la pregunta perquè jo vaig anar a votar a un referèndum a l'1 d'octubre amb una pregunta molt semblant però no és la mateixa. I m'ha cridat l'atenció que hi van afegir els polítics el 2017, van afegir en aquesta frase ha estat independent en forma de república. O sigui, aquesta paraula de en forma de república que van afegir, no sé per què, jo crec que la independència és independència, o sigui, ni república, ni independència. Llavors, no sé a què venia això en forma de república, perquè imaginem que jo fos seguidor de la família que va regnar a Catalunya de l'any 800, de l'any 1400, i que fos seguidor de Jaume I, sí? I no tant del rei de Castella, sinó de Jaume I. Jo podria ser independentista monàrquic. I no sé a què ve això. Doncs la pregunta que et faig directament és, si ara ell estigués aquí, o hagués pogut estar el 2017, què creus que hagués pensat d'aquesta pregunta a la que vam anar a votar i que potser excloïa persones? Perquè últimament excloïm a persones. Està molt de moda, els excloïm perquè són de marroquís o perquè són no sé què. Ara excloïm molt, anem excloïm, quan jo penso que la independència és una cosa de conjunt, d'unitat, de tots units, no del nom junts, sinó de ser-ho de veritat, de tots junts, d'unitat i tal. Doncs què creus que hagués pensat ell o hagués respost ell a aquesta pregunta que diferencia una mica del que ell estava? A la pregunta a com estava formulada no tinc ni idea i tampoc. Potser si un dia veus a la filla li pots preguntar, això que és molt concret, potser ja ho sabria, o tu batalla, què diries? La pregunta que ha fet sobre si la pregunta del 2017 del referèndum li hagués semblat bé a Muñoz Espinal o no. Jo em dic Josep Batalla i a mi vaig tindre relació amb Muñoz Espinal i ja soc membre de l'associació de practicants de psicoestètica. Llavors, a veure, Muñoz Espinal, a dir si ho hagués fet o no ho hagués fet, jo crec que Muñoz Espinal amb alguns era independent i independentista, d'una gran independència mental i independència econòmica. Un dels assajos d'això, comprin el llibre del Porta, perquè està molt ben explicat i molt ben sintetitzat els capítols. Un és el guanyar-se la vida, el saber-se guanyar la vida. Llavors, Muñoz Espinal, això ja ho ha dit el Porta, com Batista i Roca. Batista i Roca detecta que amb la dictadura de Primo de Rivera, que va durar 5 o 6 anys, no? 5 o 6 anys? El caràcter del català se'n va anar... Però llavors hi ha un debat i va guanyar un que també era d'abans, que era el Carles Cardó, que era un problema d'intel·ligència i no de caràcter. Aquí es va perdre. I Muñoz Espinal, a través de la grafologia, perquè si algú llegeix Muñoz Espinal sempre està preocupat què és el ser humà, què és el ser humà, què és el ser humà. I llavors, amb la grafologia no en tenia prou, que és allò quan li hem preguntat vostè de les empreses, de la Nestlé, que assessorava l'estat d'Israel, i feia els estudis grafològics de moltes empreses europees. I aquí és a les escales quan se va morir i va assessorar des de Barcelona va assessorar la campanya del Jimmy Carter. Sí, no és poc. Però clar, feia una cosa també, ensenyava en gràfics, ensenya uns gràfics, uns quants gràfics, i amb això no és que inventi. El primer pensador a la història de la humanitat que va explicar el seu pensament en gràfics, qui va ser? Jo també ho refereixo al llibre, Ramon Llull. En aquest sentit no inventa. I la gran aportació penso que fa Muñoz Espinal, agafant el caràcter, i arribarem a això de la frase, si ho hagués dit, jo penso que no, però avanço. Ell, aprofitant, i clar, tot això ho publicava durant el franquisme, i ho deia d'una manera que no el poguessin censurar, perquè del Vicenç Vives amb ell hi ha 10 anys, amb ell el censuren i el Vicenç Vives el promocionen, no? I així estem. Llavors, la gran troballa, o la troballa, el defecte que troben, i aquí això ho és armant i em lliga amb Batista i Roca, que és el comentat al Porta, és que tenim un complex col·lectiu, tots els catalans, que hem de dir el complex EE, que és el complex estat espanyol o el complex d'esclau. Tenim el caràcter esclavitzat, els catalans. No ens afirmem. Llavors, el problema dels polítics, hagués fet aquesta pregunta, no s'afirmen, pacten, negocien, dialoguen, no, escolta'm,
nosaltres estem a casa nostra, això és casa nostra, i ho decidirem nosaltres, el nostre, no? I aquest caràcter, tu t'afirmes contra l'ambient, i els catalans no ens afirmem, i el fet de no afirmar-nos fa que ens donem a totes les causes, que si els bosnios, que si els saharauis, que si els palestins, i qui ens ajuda nosaltres? Qui ens ajuda? Al revés, mai com ara havíem tingut tantes antipaties a Espanya, perquè tenim el caràcter esclavitzat, ens fem antipàtics. I és només amb la manera que ens afirmem i ens reafirmem, això ho diu Muñoz Espinal, els altres et reconeixen, però que aquí ens donem, els altres tontos que paguin la festa. I cal que ho però va per aquí això, Torno a fer la pregunta més fàcil, perquè no se m'ha entès. Us agrada més la pregunta del Muñoz Espinal o us agrada més la pregunta que ens van fer a l'octubre? Perquè a mi m'agrada més la del Muñoz Espinal. Sí, també. Sí. Té una dimensió més àmplia, Sí. Bé, jo també, per experiència, també us haig de dir que, com que hi ha hagut 2 o 3 comentaris, a mi, l'Encarna Parreño, em va explicar que davant d'un espanyol gallito, el català ens hem de plantar. O sigui, que hem de ser valents. Que si tu, davant d'un espanyol gallito, que et diu qualsevol bestiesa, tu recules una mica, a l'espanyol, que ja sap que és un conqueridor, ja sap que d'alguna manera ha reculat una mica, aleshores ja has perdut. Que ens hem d'encarar a la primera de canvi i no deixar-lo passar. Això és el que m'havia explicat l'Encarna Parreño. La pregunta que vull fer és que en aquests moments, Frederic, sembla ser que els nostres joves estan passant per uns moments difícils perquè sembla que la comprensió lectora ha baixat, sembla que l'educació per l'informe PISA, la joventut catalana està en molt males condicions o està molt endarrerida. Tot això no influeix en que potser és més difícil recuperar aquest caràcter català i aquest esperit català en la joventut catalana? És que els catalans joves són pocs, som minoria. Ah, sí? Sí. Jo sempre he pensat que la llibertat, la independència de Catalunya arribaria per part de la joventut. Sí, això segur, però la situació és complicada, som molt pocs. Són pocs joves? Sí, ja som generacionalment menys, però és que a sobre hi ha hagut tanta immigració, els catalans som minoria a molts llocs, i si ja portes els complexes a sobre i a sobre tothom parlant castellà és molt difícil sortir-se'n. Però bueno, estem tan arraconats que o ens en sortim trencant amb tots, tots units. Trenquem amb tot això o no fem res i ens enfonsem. Llavors els joves catalans tenen el repte aquest de sobreposar-se a la seva condició en una situació d'adversitat molt diferent de la del franquisme. Potser és més psicològica, la violència no és tan explícita, no és tan... però hi és, en el fons, és emocional, és psicològica, la portem a dins. Doncs adonar-se de tot això, jo crec que és la clau de... I sí, penso que els joves, perquè toca el relleu generacional, la meva generació, prendre el relleu i fer-ho amb les lliçons apreses dels últims 15 anys i també dels últims, de tots els que ens han precedit des que hi ha independentisme polític, que seria un altre debat, però almenys 100 anys, segur. Sí, jo també, quan jo, amb el Cercle Català de Negocis, fa 10 anys, també havia de fer discursos i havia de fer xerrades, i no trobava amb qui inspirar-me, i vaig acabar llegint els textos d'abans de la guerra, els textos de Prat de la Riba i els textos de la Mancomunitat, i eren superavançats. Llegies un article de Prat de la Riba i era més avançat que qualsevol article que feien ara qualsevol polític. Digue'm, última pregunta. Què creus tu que és la raó de fons de la reculada de Puigdemont en la declaració de la independència, la declaració als minuts? Jo diria... Aquesta manca de caràcter, potser? Sí, generalitzar. Perquè la gent del poble es va quedar molt frustrada. És a dir, potser aquest caràcter sí que el poble el tenia i el polític no el va tenir. Sí, jo crec... Perquè va haver-hi molt enfado. Crec que a Catalunya la política treu el pitjor dels catalans, així en general. No hi ha la gent... Ara mateix no hi ha el millor, no hi ha els més talentosos, hi ha el pitjor. Hi ha la gent més mediocre que no faria res fora de la política i d'un sou. Jo crec que és... Però tu per què creus que... Sí, ara anava a respondre. Crec que cosa de caràcter.
per com parlen, per presentar-se a Madrid i lliurar-se als espanyols i parlar en castellà pensant que així no els hi passarà res, és que és de caràcter. És de caràcter. I també és que no són tots flors i violes entre el poble, perquè els vam votar i els vam creure. O sigui, hi ha una part de dir, sí, els dirigents van ser nefastos, amb problemes de caràcter, els d'esquerres, els de dretes, tots, però van ser un reflex dels catalans com estaven, com vam arribar a la dècada del 2010. Ara, jo he sentit, jo mateix, és que jo me'ls creia i vaig anar a totes les performances de la Diada i a fer tots els peripés que ens deien que féssim i m'ho vaig creure. I així moltíssima gent. Hi ha molta gent que se n'ha adonat de tot això i de com hi ha una lucidesa general de dir és que els catalans no ens salvarà la política, estem en una situació dolentíssima i ara es pot parlar de tot, que fa 10 anys no podies parlar de certs temes a Catalunya i tots aquests referents estaven completament enterrats i ara està sortint gairebé per una necessitat que tota aquesta política s'està podrint i estem tornant als orígens de la nostra cultura, que és als anys 60, el franquisme, i estan entrant, jo estic intentant contribuir a que entrin tots aquests autors i totes aquestes idees al debat públic i que formin part de la nostra cultura. Llavors, si a la nostra cultura no hi ha tant el hem de caure bé, el món ens mira i totes aquestes collonades i hi ha més, tenim un problema de caràcter, agafem una consciència, treballem-ho, crec que sortiran dirigents d'un altre tipus i es pot fer una altra cosa. Jo crec que va ser una cosa sobretot de caràcter i no només individual o col·lectiu dels dirigents, sinó col·lectiu de tot el poble català. Però és, per la patacada del 2017 tots ens hem adonat d'aquestes coses. Jo no crec que es pogués, que aquestes coses que ara podem dir fins i tot a la revista de Catalunya i altres revistes, i això fa 10 anys és que eres d'una secta, eres un boig. Jo també ho pensava de la gent que ho manejava Muñoz Espinal, i que em feia mandra o és que això no m'interessa el més mínim. I ara vaig estudiant aquests personatges i estic amb els ulls com plats dient això és el que ens cal. Jo crec que ha calgut veure tot això i que caiguessin totes les caretes, que caigués tot el decorat per adonar-nos que vivim en un país ocupat i que per sortir-nos-en és una cosa de caràcter, d'espiritualitat, de mentalitat, com se li vulgui dir. A mi aquest duet que esteu fent els dos m'està agradant molt i sobretot per la resposta que esteu donant. Has dit, perquè els catalans sou pocs, has dit, els catalans som pocs, és cert, això és una dada objectiva i jo penso que la solució al ser pocs la té la joventut catalana, són pocs. Els catalans en general també. Però és igual, anem a dir... No, sí, el català el parla... Tinc 50 anys i soc jove encara i també veig que soc poc, de raça, com jo ja n'hi ha molt pocs. Però penso que la resposta l'ha donat, també xerrant el Ramon, quan diu això del CCN i tal. En el CCN el Ramon va posar en l'eix la butxaca, els diners, en com podem interpel·lar als no catalans, xinesos, marroquins, senyor que ve de Valladolid, de Perú, com els podem interpel·lar? Guanyant. Com els podem interpel·lar? Guanyant. És que si el català és el que es canvia el castellà, suplica... Potser, si tu prenen 100.000 euros, també te'ls prenen a tu, i no tant per la llengua que parles, a tu, és això el que ens interpel·la. Nosaltres som els que som, i ho tenim molt clar, sabem d'on venim, i qui va fundar Catalunya, i tot això ho sabem. Però com interpel·lem? Hem de guanyar una dotació, no? Com els interpel·lem? Jo estic en aquest cas, la resposta, a mi me'l va donar el Ramon, en un altre moment, fa anys, me'l va donar quan va parlar dels diners i de la butxaca. Que recordo que anava en un tren cap a Granada, jo anava en un tren. Quan deu fer això, Ramon? Quan vas interpel·lar per la butxaca, que sorties per TV3? 20 anys, 25, no sé. No, va ser el 2012. 2012, menys, doncs. Sí, fa 12 anys, 14 anys. Doncs jo recordo que anava en un tren cap a Granada, que estava dormint i sentia allò que fan, no? Molta gent viu aquí, però per Nadal se'n va anar a Granada. I vaig sentir una conversa íntima, no d'aquelles per quedar bé o tal, íntima. I estaven reconeixent que volien la independència perquè es veien més pobres que els senyors que anaven a visitar. I es veien més perjudicats que els familiars que anaven a visitar. I es veien en pitjors condicions que els familiars que anaven a visitar.
I quan vaig sentir el Ramon dic, aquesta és la fórmula. I el Ramon em va dir, acabo ja, el Ramon em va dir, és que en lloc d'estar 15 minuts parlant del temps, està molt bé, parlem del temps, potser hauríem d'estar 15 minuts parlant de l'espoli. I he sortit la xifra per TV3. Que una vegada ho has comentat. Sí, en aquest sentit, amb la meva dèria també d'enfortir la consciència nacional dels catalans es basa en la informació. Aleshores, jo més d'una vegada he fet tuits i m'he queixat de que com és possible que a la Televisió Nacional de Catalunya hi hagin al dia, que crec que són 10 informatius al dia, 10 informatius del temps, el temps del matí, el temps del migdia, el temps de la tarda, el temps a les 7 i el temps del vespre per al temps de la... I no hi hagi cap informació de l'espoli fiscal que tenim. Que si fas aquesta informació i fas una sèrie de programes i a cada dia al Telenotícies informes de la situació de l'espoli fiscal, bé, potser el desastre de Rodalies no ens vindria de nou, perquè això és, evidentment, fruit de la manca de recursos que patim els catalans i de que els nostres diners marxen a les butxaques d'unes èlits econòmiques i polítiques d'un país que no és el nostre. Aquest és el que sempre he pensat jo. En tot cas, el tema que estem parlant i el tema Catalunya ha de retornar, el tema de coneixement i de situacions i d'explicacions de temes ha de tornar, i nosaltres per això aquesta és la primera conferència i farem un cicle de conferències que, com aquesta és la primera, i jo us aviso que us explico que el 18 d'abril farem la segona, que vindrà Víctor Cucurull. Si voleu apuntar-vos aquí al correu perquè us enviarem informació d'aquest cicle de conferències, que sota el nom La Catalunya de Sempre, doncs iniciem ara i farem a Sant Feliu de Codines cada mes i mig, 2 mesos, una conferència perquè la gent vagi entrant en el que és Catalunya i el que ha de ser Catalunya. Una mica per acabar, si vols dir, bé, alguna cosa? Volia respondre. Sí, hi ha molta gent que viu a Catalunya i que no té una identitat espanyola forta, perquè potser de la immigració o perquè simplement ve de la immigració castellana però no té una... o s'ha assimilat o li és igual. Hi ha molta gent que se la pot interpel·lar amb aquest discurs de Rodalies cau a trossos perquè Catalunya és un país colonial on se n'extreuen recursos i no s'inverteix, però hi ha molta gent que és que ni que els hi caigués a sobre els trens, els pisos, són espanyols i ja està. Futbolització de la política, perquè sí, punto. El Madrid guanya fent penaltis. Bueno, però és que jo sí que Catalunya ha de ser un país del tercer... O sigui, si... Bueno, no, en realitat no passaria mai, però jo no faig la independència per diners o és per una qüestió d'identitat, de supervivència de la meva llengua, de la meva cultura, del meu país, no per si em paguen deixo de pensar o de creure en la independència. Jo crec que és una cosa més... Ens hem de donar de per què estem fent la independència, o sigui, de la importància de la supervivència del català, del que som nosaltres, com a cultura, com a identitat, això és el centre, i hem de posar això al centre, i adonar-nos de totes aquestes coses de caràcter, i jo crec que per defensar el català has de... O sigui, en el moment en què tu parles en català amb tothom i en tota situació i l'exigeixes i consumeixes en funció d'això, tot aquest conflicte, totes aquestes tares, tots aquests complexes de canviar-te al castellà perquè és neutral, no et busques conflictes, totes aquestes coses emergeixen i t'obliguen a tu a fer un examen de tu mateix i a buscar, no sé, potser algú se n'adonarà que d'anar al psicòleg perquè té... No ho dic com una cosa negativa, com una cosa positiva. És a dir, m'he adonat que tinc molta por a dins i que el tapava passant-me al castellà, o algú decidirà anar al gimnàs, o algú decidirà associar-se amb algú altre i dir això del que me n'acabo de donar, així no puc viure. I a partir d'això la llengua és la palanca, és el topall i és una mica com la molla que ens fa tornar a mobilitzar el país i fer-ho amb aquests paràmetres, amb aquestes coordenades. Jo crec que és una manera molt útil i a més interpel·la els catalans, el pinyol dels catalans. Si és per impostos podem fer reformisme espanyol. Ens presentem i guanyem i amb altres que no vulguin
que hi hagi tants impostos a Espanya, una nova dreta espanyola que vulgui fer una revolta antifiscal, doncs, però això no. I això de la llengua interpel·la el més índim de tot català, perquè és el fonament de la nostra identitat, és constitutiu, i a partir de defensar això, que és gairebé l'última trinxera, és des d'on es comença a recuperar tot, penso jo. Hi ha dues preguntes, jo vull fer un comentari primer, hi ha dues preguntes i llavors acabem el torn. Jo el que volia preguntar-te, Frederic, és el fet de que, digue-m'ho tu o analitzem-ho, és aquest caràcter que tenim d'esclaus, aquesta mentalitat dels catalans porucs, tota aquesta força que d'alguna manera tu, amb la revista Esperit, amb els teus articles, amb els llibres, ara intentes recuperar. No creus que jo dic que això és la causa de que els catalans que el 36 varen fer nosaltres sols la primera batalla de la Segona Guerra Mundial contra el feixisme, que el 39 vam perdre perquè no ens va ajudar ningú. O sigui, la Guerra Civil jo considero que és la primera batalla de la Segona Guerra Mundial, i un cop acabada la Guerra Mundial, el 45, en comptes d'alguna manera que Catalunya, malgrat tots els intents que hi va haver per part de Batista i Roca i per part de Carner i d'altres polítics que estan als Estats Units, bé, el 45 se'ns bandeja i se'ns fot un dictador feixista 40 anys. Jo crec que els catalans, a veure, hi ha algun país al món que ha passat tants anys sota una dictadura feixista? Hi ha algun país? Jo crec que no n'hi ha ningú. Quin país del món? Alemanya va tenir 12 anys de Hitler, Itàlia va tenir 10 anys de Mussolini, però a Catalunya hem tingut 50 anys, els 40 de Franco. Doncs, evidentment, el nostre caràcter, amb 40 anys de patir una dictadura que ens volien, primer ens volien contra la llengua, contra la cultura, contra l'economia i contra, el SEAT, encara no sé per què està aquí, perquè la volien fer a Madrid. Tota la part econòmica que parlàvem ara, tot això anava cap a Madrid. Per tant, crec que si encara som aquí, hem resistit molt, perquè no hi ha cap país al món que hagi aguantat 40 anys de feixisme que volia destruir. Què penses d'això? Sí, és un miracle que parlem. És un miracle, no? Sí. Va, Curt, ara dos preguntes. Sí, no, agrair l'acte, jo voldria agrair l'acte i sobretot allò, encara l'esperança i sobretot la feina. El Frederic Porta ha dit que són pocs joves. Jo em miro i el més jove de la sala qui és? Però clar, jo també... El càmera, és el càmera. No, però llavors, això, clar, és un cas d'esperança, Però és que... Jesucrist la va liar amb 12 apòstols, els comunistes eren una quantitat. Però també és veritat que quan... Si tenim un Frederic Porta, amb la feina que està fent, jo diria els pares de la pàtria, el Batista i Roca, el Cardona, Muñoz Espinal, amb aquests, que aquests els han volgut tapar, ara els estan sortint, penso que a Catalunya ens en sortirem. Però és que, no hi ha joves perquè els joves socialitzem i ens polititzem d'una altra manera. Això és una reflexió interessant, que els joves avui dia es socialitzen d'una altra manera? Bueno, m'incloc, encara soc jove. Sí, home, em sembla que també jove. Després de la càmera ets tu, estàs tu. Sí, és que jo no hagués anat a un acte com aquest, i sóc bastant nacionalista. O sigui, els joves no van a actes de presentació d'un llibre, de no sé que sigui algú jove que presenta tal. Quan presento la revista de Catalunya sí que hi ha joves, però els joves sobretot miren les coses a través d'Instagram, a través de TikTok, a través de YouTube. N'hi ha que no llegeixen, n'hi ha que sí que llegeixen, n'hi ha que es miraran un vídeo de 5 minuts o de 10, n'hi ha que es volen escoltar l'entrevista del Balbuena de 2 hores i 17 minuts, n'hi ha de tots els tipus, i la cosa és tenir referents de la nostra edat que enviïn el mateix missatge en diferents formats, i és una mica el que estem fent amb la... O sigui, ja es anirà veient aquest any la relació amb Esperit, amb tots aquests personatges, amb diferents youtubers, influencers, la revista de Catalunya, o sigui, tot això arribarà als joves i no arribarà de la mateixa manera que us arriba a vosaltres. És interessant que la revista de Catalunya d'Antoni Rovira i Virgili arribi ara en TikTok. Sí. És molt potent. No sé si farem TikTok, però qui porta les xarxes ja ho farà. Sí. TikTok ja m'agafa... És la següent generació ja. Per les xarxes. Però sí, s'ha de...
Sí, socialitzem i ens polititzem d'una manera diferent a vosaltres. No marxeu, que a l'acabar i aquí hi ha ratafia, us he explicat la ratafia. Alguna pregunta més, en tot cas? Sí, Joan? Només que una pregunta, una reflexió. Jo això que són porucs i d'allò no em quadra. El Puigdemont poder no va acabar de tiar i va posar el freno de mà, però el Puigdemont encara està fora i em sembla que són 9 anys que porta l'acció. Més 2 més que encara estan a fora. I és un partit, i no me'n congrego gaire, però només hi ha un partit que tingui exiliats. Un partit que va a tots els actes dels represaliats. No se'n descuida cap, Vull dir, els veieu a tot arreu. No posaré noms perquè és com dels actuals. Jo crec que precisament el Puigdemont ha reflexionat sobre deu haver pensat moltíssimes vegades en què va fer el 2017. Sí. Es va cagar, això va fer. Sí, però és molt fàcil ja ha pensat a pilota passada. Sí. I sobretot si no hi eres o no eres tu president en aquest moment. Jo he dit que van mancar el caràcter, jo no dic i que es van lliurar, la resta no m'hi ha carnasso tampoc. Jo a casa Macià, jo de vegades els he demanat, dic, per què no tal? I em diuen, bueno, potser que hi hagi algú més a fer coses, no hem de ser nosaltres, perquè sempre estem reclamant amb aquests que estaven a davant que facin un pas i tal. Això és un cantó, que no vull anar per aquí. Però ens va quedar ben clar si volem, o què ens pot passar si tirem endavant. De moment, fins ara, des del 2017, el màxim que ens poden fer, el màxim, és que ens tanquin a la presó. O que ens matin. Bueno, de moment no n'han matat tant. És que s'ha de fer. Si van atropellar la Muriel, però no ho sabem. Però en el moment en què els hi vagi... Frederic, el màxim que et pot passar tu és que te'n vagis a Lledoners i surti un paio a dir bona nit. Espero que això últim, o sigui, el de la presó d'acord, però que algú em digui bona nit no ho suportaria. Què vull dir? Que la cosa és clara. Hem d'assumir quant temps podem estar a la presó, si en fem alguna. La segona, el jovent, evidentment que passa pel jovent. Però veus que a Catalunya, com està passant al País Basc, el jovent s'ha anat més enllà de l'esquerra, com el GKS i l'OJS. I a Bellaterra n'has de veure perquè hi són presents a totes les universitats. I bàsicament és un grup universitari que ha sortit d'on? D'arran, de la CUP... Jo crec que és una operació espanyola, això. Sí, però... Sí. Bueno, s'està polaritzant cap a... Sí, s'està polaritzant cap al cantó més comunista o al cantó més... Estan a darrere de la PAC, el sindicat d'habitatge... Estan a darrere de què? De les necessitats que tenim. Materials. Que té el país, les necessitats... Feu el sou d'un profe d'institut i veureu si en una ciutat, en una cap de província, en un cap de comarca, es pot arribar a llogar un pis gaire maco amb un sou de professor d'institut. No? Ja no posem si estàs... Però tot això no es pot resoldre dins d'Espanya. O sigui, jo crec que és tornar enrere, és roda de hàmster. Nosaltres necessitem els vots, perquè de moment només sembla que quadrin vots, això. No sé si hi haurà una altra manera, però l'altra manera que la gent solia fer eren pistoles, armes i coses i agafava el poder. Nosaltres, de moment, això no som capaços de fer-ho. Que hi ha altres llocs en el món que ara mateix estan fent coses d'aquestes. Però nosaltres no som capaços. Potser, i aquí ANC o el Consell o qui sigui havien d'haver fet un altre tipus de plantejament. Però també ho dic a pilota passada. Però està bé veure tot això i agafar-ne igualment. No, pilota passada, però clar que està bé. Agafar les lliçons. Però avui en endavant què necessitaríem poder? Si hem d'anar a remar amb els immigrants o amb els de fora, penseu que hi ha gent que rema cada dia i es diu PSC. I amb els senyors d'Esquerra, aquí no hi tenen res a fer. El PSC rema cada dia als barris. Els barris que jo els dic comanxes, però és igual. Que jo estaria abans amb els indis que no pas amb els altres. Doncs... És que tot això, tot aquest espai, l'ha de cobrir una Esquerra Nacional nova. Però no està per la feina. No està, ni hi vol anar-hi. Ni Esquerra ni la CUP han fet les lluites compartides. Els que ja quedem caldos i ens anem a les associacions de veïns a fer cosetes i mantenint el català sabent que cap d'aquelles àvies et votarà mai.
potser és trist, però no és trist, també perquè acabo sortint content. Frederic, va per aquí, em sembla de mi, o ens hi barregem, anem a comprar les seves botigues, estirem tant quan puguem o no tindrem vots. Què voldràs fer? Jo no crec en això. Serà sempre el primer petit. Jo no... A tots els ajuntaments... Això és l'estratègia de l'Esquerra Nacional, a mi em sembla bé. Si això es fa des de la catalanitat i tot això, i això ho vol fer algú d'esquerres, que ho faci. Jo soc de dretes i això em sembla demencial. Jo crec que hem d'afirmar la catalanitat, fer-la obligatòria a Catalunya amb tots els mitjans, aprimar l'administració, desmantellar tota la xarxa, l'entramat aquest d'observatoris i de collonades i de polítics que cobren, tot això desmantellat. I reduir la immigració, ni integrar, integrar que integri l'esquerra nacional. La dreta nacional ha de començar a tancar fronteres i a reduir la població de Catalunya. Frederic, tu has fet polítiques, no? Sí. Polítiques d'aquest país has vist per on t'ha anat, i d'on surt. I els anys que fa que hi ha una facultat de polítiques. No fa tants, Què ens surt? Ens surten els becaris del Parlament que han acabat sent consellers molt temps. Uns quants, no pocs. Sí, he fet polítiques. I aquí, ja ho he vist. No, ho has vist, i ara tenim des de gerents a consells comarcals... Però per això és que és com una estafa piramidal, van sortint i els van posant. Sí, però Frederic, fixa-t'hi, el metge, tot i que acabarà sent un malalt i es morirà, mai estudia per ser malalt, estudia per curar. En canvi, el politòleg, fixa-t'hi, la majoria estudien per ser polítics. No, has d'estar fora de la política. Ni polítics. No, com el farmacèutic, no estudia per carregar-se els medicaments, ho fa per vendre'ls, no ens equivoquem. I aquí algú ha perdut això, i aquí estic d'acord amb tu, tots aquests xiringuitos que hi ha, i aviam quin més espectacular. És que no serveixen... Però clar, és un altre tema. Hem d'anar a seduir. Sí, però jo crec que la seducció no funciona per anar a perseguir, sinó de ser els millors, els de més èxit, els de més poder i els amb més capacitat de coerció. Sí. Això funcionarà. Per una gent funcionarà això de la dreta, per tant jo no estic dient s'ha d'acabar l'esquerra nacional, s'ha de deixar d'integrar tot això. Em sembla bé que hi hagi gent que faci això. I està bé. Però jo crec que l'estratègia, per mi, o la que vull fer jo, és una altra. I no passa per anar a buscar... Jo crec que hem de fer models d'èxit triomfalistes, sense complexes, que no van a buscar, que simplement diuen les coses pel seu nom. Crec que és més això. No, totalment d'acord, Sí, estarem d'acord en una part de les coses i en una altra no. El que vull dir és que estic molt content i emocionat perquè en aquesta resposta ell ha acabat dient les paraules claus que deia Carles Muñoz Espinal, que era seduir i sense complexos i afirmar. Vull dir que estem en el punt, és aquesta la idea. Però està bé perquè aquests són els debats ara. O sigui, els debats de la catalanitat ja no és el món ens mira, sí o no, hem de ser... Aquesta institució internacional està a punt d'intervenir, que no passarà mai, o què fem els catalans sobre el terreny i com es fa perquè estem nosaltres sols, nosaltres mateixos. I està bé, estem fent aquest tipus de debats. Em ve molt bé aquest comentari perquè demà, això ho havia de dir avui, demà farà 2 anys que un grup de catalans van presentar una ILP via legal, una iniciativa legislativa popular via legal al Parlament de Catalunya. Això també està a les webs i està al Twitter, via legal, i aquest grup de catalans que tu parles que s'han de fer coses ben fetes i s'han de ser els millors, doncs entenc que aquest grup de catalans el que va presentar és una moció perquè el Parlament de Catalunya debati sobre el dret de l'autodeterminació, debati sobre un nou estatus polític de Catalunya. El que va passar és que la ILP legal va quedar encallada a la mesa del Parlament perquè la mesa de l'actual Parlament autonòmic i colonial va tenir por i va entendre que potser aquest debat no es podia fer en el Parlament i va demanar a la mesa al Tribunal Constitucional si la Constitució permetia al Parlament de Català poder debatre sobre el dret a l'autodeterminació. El Constitucional va dir que no,
que no podíem debatre. I aleshores, bé, la iniciativa legislativa popular ara està al Tribunal Europeu de Drets Humans perquè sigui Europa la que digui a Espanya, escolta, sí, aquests catalans en el seu Parlament sí que poden parlar del dret a l'autodeterminació. Ho dic perquè aquesta és una iniciativa que demà farà 2 anys, d'aquí pocs mesos, 3 mesos o 4, ho llegireu als diaris perquè hi haurà la sentència del Tribunal Europeu i és una via, una nova via per d'alguna manera, doncs, bé, que la gent se n'adongui de que el nostre Parlament Autonòmic i els nostres polítics doncs, no són importants. L'important és el poble i aquest poble que d'alguna manera ha de ser conscient i ha d'estar unit per tirar endavant doncs, noves maneres de fer o hem de fer coses noves, no podem mirar al passat, jo crec que hem de mirar endavant. El que sí que, per acabar, volia dir-vos és que he posat aquí la ratafia, que tindrem tots un gotet de ratafia per celebrar l'acte i per celebrar que en Frederic és aquí amb nosaltres i hem fet aquesta conferència tan interessant i explicar una mica la paraula ratafia d'on ve. No sé si algú sap d'on ve la paraula ratafia, jo doncs, ho explicaré aquí en càmera perquè si això s'ha de veure, ho han de veure milers de persones a tot Catalunya aquesta conferència, que aquesta és aquella càmera, que aquesta és una de les avantatges que tenim ara, que fem una conferència aquí, però que en poques setmanes pot estar vista per milers de catalans. Per tant, és un exemple fer conferències per gravar-les i distribuir-les. Bé, la paraula ratafia ve de que aquí a Catalunya hi havia un conflicte de terres de l'Església entre Terrassa, Vic i Girona. I es van reunir els 3 bisbes per decidir com aclarir les terres de quin bisbat eren d'un o de l'altre. Es van reunir en una casa de pagès i van arribar a un acord. Aleshores, quan van arribar a aquest acord, els 3 bisbes van demanar al masover si tenia alguna beguda per poder celebrar l'acord que havien pres durant tants anys de disputes. I el masover va dir, bé, jo tinc un licor que fa la meva mare, que aquí us el poso. I van veure el licor i van dir, escolta, com es diu aquest licor? I diu, oh, no, fem a casa, no té nom. I llavors el bisbe va dir, escolta, doncs, posem-li el nom de ratafia, hem de dir que és acord pres, acord signat. I la paraula ratafia ve d'això, d'acord. Per tant, veurem ratafia tots per culminar l'acte i que a veure si trobem aquest acord, aquesta unitat, aquest acord dels catalans per anar tots a una i aconseguir les fites que al segle XXI tenim preparades. Moltes gràcies, Frederic, moltes gràcies per ser tots aquí i s'ha acabat.